Amb la C, quan anem al bar ens serveix. No, error. Amb la D, joguina que serveix per jugar a la oca i al parxís. Té 6 cares i números. Amb la D, animal que viu al mar o al zoo i és molt simpàtic. Amb la E, té una gran trompa endavant. Amb la F, animal rosa que té un gran bec. Amb la G, animal que sempre està per casa i li agraden els ratolins.